El Palau d'Esports de Granollers acull aquesta setmana la fase final del Campionat d'Espanya Infantil Masculí, amb la participació del Cantó l'Agua de Navarra, el Balomano Sanse de Madrid, el Prado Marianistes de Ciudad Real i l'equip de casa, el CAC7 Balomano Granollers. Aquest dimecres a la tarda es va disputar la primera de les tres jornades que obriran la porta a les semifinals de dissabte. Després de la victòria del Sanse per 31-35 davant del Cantó l'Agua, arribaria el torn dels granollerins. L'equip que dirigeix Adrià Palet va patir més del compte la primera meitat davant del Prado Marianistes, però a poc va anar imposant la seva llei fins a agafar un avantatge que arribaria als 7 gols. Guillem Otaigui, amb 14 dianes, i Gerard López, amb 8, van ser els màxims golejadors d'un CAC7 Balomano Granollers, que aquesta tarda, a 7:45, jugarà el segon partit amb el Cantó l'Agua Navarrès. Una victòria combinada amb una derrota de Prado Marianistes classificaria ja els granollerins per les semifinals, independentment del que passés en l'última jornada de divendres. Les semifinals de dissabte enfrontaran els dos primers del grup de Granollers amb els dos primers del grup que està jugant a la Ciutat Esportiva Joan Gamper a Sant Joan d'Espí. Barça i IMQ d'Astúries són avui els dos líders d'aquest grup i els dos possibles rivals dels granollerins. Unes semifinals i final que jugaran el cap de setmana, també al Palau d'Esports de Granollers.